Hola, soc Andy Rovira i represente a la junta directiva del Club Triesport Roquet Benifaió i vaig a explicar-vos un poquet el que consisteix el nostre club i què se fa en un club de triatló. Us explique que el triatló està conformat per 3 disciplines, que seria natació, ciclisme i atletisme, en la qual a banda també se pot desglossar en 3 tipus de proves. Triatló, se fa també aquatló i se fa duatló. El triatló són les 3 disciplines, l'aquatló és nadar i córrer i el duatló seria córrer i bicicleta. En l'escoleta el que tratem és d'ensenyar als xiquets a que practiquen les 3 disciplines, inclús també les unisquen en les transicions, les entrenem també en la sau, en el polideportiu i en la piscina coberta, i els adults la satisfacció de poder acabar un triatló, que és potser la il·lusió que tenen en la seva vida. Ens encarreguem d'organitzar 2 proves que fem a l'any. Una és molt famosa i ja consolidada, que és la mitja marató de Roquet, que la preparem en les instal·lacions de Roquet i se celebra cada any, i venen molts corredors de tots els pobles de València, i després també organitzem l'aquatló de Benifaió, en el qual els nostres triatletes més menuts juguen en casa i tenen el suport dels seus familiars, que és això, i tenen molta il·lusió quan competeixen així en casa. I ja per últim, sols volia donar gràcies al nostre principal suport, que és el patrocinador, que és l'empresa Roquet, que sense que ens deixara la mitja seria més difícil, si ens deixara organitzar la mitja seria més difícil. També volem agrair el suport que ens donen des de l'Ajuntament i també, no me vull oblidar, també de les instal·lacions tant del poli, de la piscina, tot el personal que treballa allí, que ens aguanten cada entrenament i cada competició que fem allí. No vull oblidar-me de donar les gràcies a tots els pares que fan que ens donen l'apoyo per poder organitzar aquesta carrera, l'aquatló, i el sacrifici que fan per tants xiquets totes les setmanes als entrenes i a les competicions. Des del club vos animem a que feu triatló, perquè jo, per exemple, que soc triatleta des de fa temps, els beneficis que té el triatló, el primer deport que fas és la natació, i la natació és molt bona per a la persona, és un deport que és supercomplet, treballes tots els grups musculars, i a part de cardiorrespiratòriament adquireixes un volum de respiració molt bo, i a nivell de mobilitat i flexibilitat també se guanya molt. Després la bicicleta, tots sabem els beneficis que pot tindre per a la persona, i a córrer és ja el colofó final. Entonces, practicar aquests 3 deports a la persona, tant mental com físicament, li aporta molts beneficis.